Esmentava aquesta cooperació que estan establint amb el Ministeri de Sanitat. De fet, Etiòpia, potser molta gent que ens està veient té una imatge potser tòpica d'Etiòpia, pensant en un país amb sequera, amb molta fam. De fet, Etiòpia, com molts països, és un país molt divers, en què hi ha zones com ara, per exemple, la capital, d'un gran desenvolupament. I a nivell polític és un país que des de fa un any té un govern reformista. No sé si aquesta nova etapa política també la veuen amb esperança i creuen que pot donar fruits en aquest tema de la sanitat. Sí, completament d'acord. Nosaltres també amb la ONG Alegria Sin Fronteres, una de les principals feines que fem aquí a Catalunya és sensibilització. Volem apropar Etiòpia, però apropar-la d'una manera real. O sigui, és cert que a Etiòpia hi ha sequera, és cert que hi ha desnutrició, com hem vist, i és cert que molts nens i nenes es moren de gana, però Etiòpia no és només això. Etiòpia és molt més que això. També hi ha una altra Etiòpia, hi ha una Etiòpia molt pròspera, com la part de la capital, que està creixent d'una manera espectacular. El govern, aquest nou govern reformista, que és cert que està fent molts canvis, també està invertint en sanitat, pensant que això és el futur, com hem comentat al principi. Per desenvolupar un país cal invertir en les persones, cal invertir en sanitat, i la manera de fer sostenible a l'hospital, també pensem que és això. Hem establert aquest vincle amb el Ministeri de Sanitat i també amb el Ministeri d'Educació, que per tant ara un dels millors hospitals públics, que és el Sant Pol Hospital de la capital d'Addis Abeba, ara ens envia, ha establert un conveni de col·laboració i fem un intercanvi. Bueno, de fet, ells ens envien metges que acaben de formar-se a treballar a l'Hospital de Gambo. Això ens permet a nosaltres cobrir aquesta escassetat de personal mèdic que tenim i pensem que és molt millor que siguin metges etíops formats allà, que coneixen tota la seva cultura, que puguin anar al seu propi país, però una zona realment on és molt necessari acabar de formar-se i a fer tota aquesta feina. I per mi, realment, com a director mèdic de l'hospital, és un gran plaer poder coordinar aquest projecte que pensem que està apostant per la sostenibilitat i pel desenvolupament d'un país, que el que volem és oferir feina també a aquests grans professionals, millorar la seva educació, i pensem que és la millor manera de desenvolupar el país i que esperem que si les coses van bé i segueixen en aquesta línia, podem parlar d'una altra Etiòpia, que els indicadors i les polítiques millori i el país aconsegueix un bon desenvolupament. Pensem que s'està anant pel bon camí. Ho esmentava abans, vostè ha publicat un parell de llibres, algun dels quals últimament dedicats a Mans Unides.